Un parell d'operaris treballen des d'avui fent tasques de neteja i enderroc a l'immoble situat al número 11 del carrer Santa Margarida, al barri antic de Valls. L'Ajuntament ha iniciat avui de forma subsidiària amb caràcter d'urgència l'actuació d'enderroc d'una part d'aquest edifici deshabitat i en estat de ruïna. Ho ha fet després que els serveis tècnics municipals van detectar en una inspecció rutinària el mal estat d'alguns elements d'aquest edifici que podien provocar despreniments a la via pública, així com també afectacions en les edificacions veïnes. Per aquests motius, a més de rebaixar l'alçada de l'immoble i retirar els elements en mal estat, també se sanejaran parets mitgeres amb les cases veïnes. Es preveu que els treballs s'allarguin dues setmanes i durant aquest període es mantindrà tallat el trànsit en aquest carrer entre les 8 del matí i les 6 de la tarda.